El festival ha tornat a apostar per una programació altament arriscada, segons expliquen els mateixos organitzadors. Tot i això, fan una valoració positiva d'aquesta segona edició de l'Electrovinyes que s'ha consolidat i que ha comptat amb un públic que ha apreciat les propostes musicals. Segons un comunicat de l'organització, la taquilla inversa del Paga el que et sembli ha tornat a funcionar, arribant en alguns concerts als 10 euros per entrada. Aquesta ha estat una edició amb molts descobriments musicals que ha comptat amb la presència de gairebé un centenar de persones. Dissabte passat a la tarda, per exemple, es celebrava el taller dels petits tafaners a l'Espai de la Muntanya de Sant Pau i a continuació seguien les actuacions de diferents grups de música experimental, el concepte central d'aquest festival. Un dels grups convidats per la tarda del dissabte va ser Orange Broek, dos barcelonins que han despertat la curiositat del sector musical, tot i ser una formació nova. Pere Jurado, un dels membres d'Orange Broek, explicava què li semblava ser un festival com l'Electrovinyes i detallava quin tipus de música fan ells. És una cosa nova, és la primera vegada que ens conviden, la veritat és que el disc fa un any i poc que el vam treure i és el primer festival així fora de Barcelona, el segon festival fora de Barcelona al que ens conviden. I és una cosa curiosa perquè és molt experimental i potser nosaltres som els menys experimentals de tots. Fem una espècie de synth-pop d'anys 80, dels anys 80, té un punt comercial, té un punt no tan experimental com altres propostes que es veuen al festival i és més, com t'ho diria, és més melòdic, és cantat, no és instrumental, tot i que hi ha peces de tot, i mesclem sintetitzadors, guitarra i bateria. Just abans dels barcelonins havia actuat Timpan, una primícia al festival, ja que era el nou i sorprenent projecte experimental de Yare i Molina. Per acabar la tarda vespre, el músic i productor de Tenerife, Javier Pérez Rodríguez, amb el nom artístic de Resonance, va oferir una de les actuacions més esperades del festival Electrovinyes. Aquesta edició del festival, segons han explicat els organitzadors, ha tingut molt més ressò als mitjans de comunicació a nivell nacional, en alguns dels més reconeguts de la música electrònica. Que